matin valent, un xisclar sot creu el cel. Les campanes ressonaren contra el vent. En record del trist destí de tots els que van morir en la lluita d'aquells 6 dies d'abril. Observats per tot el món, aquells màrtirs de l'honor engendraven d'una causa la llavor, la flamada llibertat que per sempre ens guiarà, travessant la boira del matí, travessant la